Dissabte va començar la nova campanya d'excavacions al derelicte de Binissafulla, a Sant Lluís, descobert als anys 60. Els últims treballs realitzats al vaixell del segle IV abans de Crist i que es troba a uns 20 metres de la costa i a 7 de Fondària van tenir lloc el 2011 gràcies a una aportació del govern central. És l'únic derelicte de tota la Mediterrània amb un carregament exclusiu d'àmfores ibèriques. Es creu que en transportava, en el moment del naufragi, més de 500. Les excavacions, que compten amb el suport del Consell, el Museu de Menorca i els amics del museu, es perllongaran fins al proper 12 d'octubre.